Avui, 25 de novembre, celebrem el Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Aquest és un greu problema que tenim a la nostra societat i que provoca el maltractament i fins i tot la mort de moltes dones cada any a mans de les seues parelles. Hem d'acabar amb aquesta problemàtica i vosaltres, que sou els futurs adults, heu de ser conscients que això no pot passar i que sempre hem de tenir present el diàleg per tal de solucionar-ho. Mai s'ha de donar cap tipus d'agressió, ni física ni psicològica. L'estima ha d'estar per damunt de tot. A la sèrie, entre tots, els alumnes, des dels més menuts fins als més majors de la nostra escola, hem fet el nostre manifest en contra de la violència de gènere. Amb aquest volem expressar amb paraules tot allò que senten els xiquets i xiquetes davant aquesta problemàtica. Confia, valora i respecta la teua parella. Xics i xiques som iguals, no més violència de gènere. A la violència de gènere, cal respectar-nos per igual. Aplaudiment també. Abans de fer mal a una dona, pensem que tens una mare i una amiga. Gràcies, un aplaudiment. Tant se val si ho vius o ho sents, denuncia-ho. Amb la unió de la societat podem salvar moltes vides. Moltes gràcies, un aplaudiment. No volem violència de gènere al nostre món, volem felicitat i igualtat. Empezaron los problemas, se enganchó la pena, se aferró a la soledad. Solo mira las estrellas, mira sus sombreras, cansadas de pelear. Olvidándose de todo, buscando algo nuevo, encontrar su libertad. Con que la pierda, le pone cadenas y nunca descansa en paz.